que més detingudament tot el que n'hi haurà en esta setmana de l'esport, que n'hi haurà una part per als més menuts entre setmana i després ja n'hi haurà aquesta part en què se facin més activitats durant el cap de setmana. Pues, en principi voldríem comentar que esta setmana de l'esport, conforme ha dit Vicent, és la tercera que duem a terme en el nostre municipi, però que a més està inclosa dins d'un moviment europeu que se coneix com el Now We Move, que està patrocinat i organitzat per una associació internacional, l'Associació Internacional d'Esport i Cultura, ISCA. Nosaltres formem part d'aquest moviment europeu. Se du a terme en 38 països, en Espanya també. L'any passat van participar 1.147 ciutats. Se van organitzar 6.900 events i se va calcular una participació de població al voltant d'1.600.000-1.400.000 persones. Per tant, des de Burriana ens sentim orgullosos de formar part d'aquest projecte europeu, que si ens centrem en el que és en Espanya, estan participant ciutats com a Coruña, Alcobendas, Badalona, Barcelona, Borriana, Girona, La Nucia, Lugo, Madrid, Maspalomas, Mataró, Orense, Pontevedra, Sant Cugat, Santiago de Compostela, Terrassa, Vilafranca del Penedès, Villalba, Villagarcía d'Arosa i Viveiro. Com podeu comprovar, pues, els municipis més importants del nostre país estan vinculats a aquest programa. I bueno, per un municipi com Borriana, la població que tenim, pues, estar ahí ficats i poder participar d'aquesta iniciativa resulta de veritat molt interessant i molt important per a nosaltres. Durant aquesta setmana durem a terme al voltant de 37 activitats diferents, totes elles encaminades, conforme comentava Vicent, cap a l'esport recreació, l'esport salut i l'esport educatiu en els xiquets. De fet, l'associació esta que comentava antes, europea, ISCA, està formada per a promocionar aquest esport participatiu, el que sempre s'ha conegut com a deporte para todos, esport per a tots, i sobretot orientat a la salut, que últimament, pues, tant a nivell de l'Organització Mundial de la Salut com a nivell europeu i a nivell nacional, s'està intentant potenciar el màxim possible. Nosaltres l'hem enfocat aquesta setmana dins d'aquest programa europeu a tota la població, des dels xiquets fins a la gent gran. Volem oferir activitats a tota la població, pues, perquè evidentment considerem que és tan important fer incidència en aquesta varietat d'esport, tant en els xiquets, per mig del pla Pati, que també hem comentat, com a la gent adulta, i sobretot ja també la gent gran, que són els que quan proven fer activitats físiques d'aquest tipus més noten els beneficis que tenen en la salut i després tenen major fidelització en aquests programes. Per tant, hem estructurat la setmana dins d'aquest programa europeu en quatre grans blocs, un que és el d'activitats escolars que duem a terme de dilluns a divendres, en la col·laboració, ja que dir-ho, de tots els centres educatius del municipi, tant des de primària com des de secundària, i en la participació també d'un gran nombre de clubs esportius de la ciutat, com és el Club de Baloncesto Burriana, el Club Futbol Sala Burriana JPM, el Club Nàutic de Burriana, el Burriana Futbol Base, el Windsurf Burriana, el Club Deportiu Salesians, el Club de Senderisme i, a més, vindrà també convidat un club de patins, concretament de Villarreal, perquè, bueno, ben també d'aquestes iniciatives, pues, s'ha interessat per col·laborar amb nosaltres i, evidentment, pues, seran benvinguts i ens ajudaran també en aquestes activitats. Aquestes activitats escolars les durem a terme de dilluns a divendres, en horari escolar, de 9 a 12, i cada dia vindrà un grup a les instal·lacions del Pavelló de la Bosca i allí, pues, organitzem activitats variades, basades sobretot en jocs, perquè tinguem un dia lúdic, que vegin lo divertit que pot ser fer la pràctica esportiva i activitats recreatives.
i està dirigida a partir de alumnes de quart de primària fins als de segon d'ESO. Després tenim un segon bloc que va dirigit a activitats de portes obertes que se duran a terme el dijous per a la gent major, separant en la piscina coberta municipal, de 10 a 12 del matí, i el divendres va dirigit les persones adultes, que també se farà en la mateixa instal·lació, des de les 4 fins a les 8 de l'esprà. Estos dos dies, esta població, per un costat de la gent gran i per l'altre costat de la gent adulta, poden venir a la piscina, disfrutar de les activitats que al llarg del curs després també organitzem, provar-les i, si els agrada, pues, convidar-les i animar-les a que s'inscrivisquen en aquestes activitats dirigides al llarg de tot l'any. El tercer bloc d'activitats que tenim són una sèrie de xerrades al voltant de lo que és l'esport i l'activitat física saludable, que se duran a terme el divendres, el dissabte i el diumenge. El divendres se farà a les 8 de l'esprà en la piscina coberta també, en els salons que tenim allí dalt, i està organitzada per el Club Futbol Sala Borriana JPM i versarà al voltant de l'utilització dels desfibriladors automàtics que també tenim en les instal·lacions esportives, i pensem que és important, doncs, que tot el personal que estigui vinculat, sobretot als xiquets, doncs, puguin aprendre a utilitzar aquests materials per, si alguna vegada farà falta, poder utilitzar-ho de manera més adequada possible. El dissabte, a les 11:30, en el pavelló poliesportiu de la Bosca, farem una altra xerrada dirigida a tota la població escolar, als pares i mares de tots els xiquets que tenen edat escolar, per a explicar-los un poc la importància que té aquesta pràctica esportiva en l'edat escolar. I aquesta xerrada està vinculada també al que és el pla estratègic que tenim en marxa, el Pla Pati, i vinculat també a tot el moviment que n'hi ha a nivell nacional i llançat a partir de l'Organització Mundial de la Salut per a promocionar l'activitat física saludable en els menors. I el diumenge, a les 12 del matí, en la piscina, tindrem una altra xerrada també per a tot el públic en general, i també tant per a adults com per a pares, que es pot servir per als els seus fills, relacionada amb l'alimentació i la nutrició. Bueno, donar també idees sobre quina és la millor nutrició que hi ha que dur a terme en tota la gent, tant infantil com adulta, tant que faci activitat física esportiva com que no, simplement que vulgui tindre una alimentació saludable i que li ajudi a tindre una millor qualitat de vida. Aquesta xerrada estarà donada per nutricionistes de NutriCare, als quals agraïm també la seva participació, i pensem que va ser també molt, molt interessant. I finalment tenim el quart bloc d'activitats, que és ja una miqueta, doncs, la clausura final o el bloc més important d'aquest programa, que se durà a terme el dissabte i el diumenge. El dissabte, en el pavelló poliesportiu de la Bosca, de 10 a 12, hem organitzat el que hem denominat el Family Sport, i la idea bàsica és que pugui arrimar-se tant xiquets com pares i mares i junts fer activitat física. Nosaltres pensem, al igual que molta gent també, doncs, que es dedica a l'estudi de l'activitat física i l'esport, que és fonamental per a crear aquests hàbits saludables en els xiquets, en els menors, en els escolars, és fonamental que tinguin un recolzament i una imatge en els seus pares. Hi ha estudis, de fet, que demostren que en les famílies en què els pares i les mares, i sobretot les mares, fan activitat física, hi ha un percentatge molt elevat de que al final els fills tinguin una adherència important als programes d'activitat física i esport. Per tant, volem fer una jornada on s'arrimen les famílies, pares, mares, xiquets i xiquetes, i junts puguem participar de jocs divertits durant aquestes 2 hores i puguem fer aquesta pràctica de forma conjunta. I finalment, el tancament de lo que seria esta setmana de l'esport, en el que denominem l'Esports Festa, que durem a terme el diumenge, l'últim dia, des de les 10 del matí, o a partir de les 10 del matí, fins a la 1, en la piscina coberta municipal i els carrers al voltant.
i durant aquest dia, en col·laboració també en centres privats del nostre municipi, com són el Centre Nou Fitness, el Vanity Fit, Mugendo i el Gimnasi Tic Tac, durem a terme una sèrie d'activitats també populars, que la gent també animem a que vinguin, que les proven i si pues, els agrada pues, que puguen dur-les a terme durant l'any, ja siguem nosaltres o en aquests gimnasos, i que concretament pues, seran classes, una masterclass de spinning durant una hora i de combat vanity. Dir que seran places limitades i per tant la gent hauria de inscriure's en la mateixa piscina, donant també la informació. Tindrem 65 places de spinning i 100 en l'activitat de combat vanity. Després farem aerobox en 100 places i cardiodefensa en grups de 15 places també. Activitats de zumba en 100 places més i de cardiodefensa continuarem en les mateixes 15 places. I en quant a activitats aquàtiques, donem a terme activitats d'aquaeròbic, d'hidropilates, d'aquafitness i jocs aquàtics per als xiquets. Continuant al final del dia també, o durant tot el dia, en la sala polivalent, fent activitats també de pilates i de mugendo. En la idea de com un dia pues, la gent pugui anar provant una activitat en sec, si vol, una aquàtica, o conforme vulgui combinar-se-ho. A més, de 10 a 12 tenim prevista fer tres eixides, tres voltes per al municipi. Una serà una patinada popular, per la gent que vulgui arrimar-se en els patins pues, farem un grupet i anirem fent un recorregut perquè puguen gaudir durant aquest temps, esperem que hi posisca bon temps també, d'una patinada. Farem una eixida popular en bicicleta també, pels que bueno, no tinguin patins o s'agrada més la bicicleta, pues, poder fer aquests recorreguts en bicicleta. I per la gent pues, que ni tinga patins o no li agrada la bicicleta, farem també una caminata popular. Bueno, tot el món sabem pues, que al llarg de l'any hi ha molta gent, que és gent major i gent adulta, que per les vespraes o de matí pues, fa la seva volteta caminant. Però, bueno, ens animem a que vinguin, se junten tots i junts fem també esta eixida caminant. I paral·lelament a totes aquestes activitats, tornant en la idea de que volem que totes les activitats físiques pues, siguin una proposta familiar, desenvoluparem una sèrie d'activitats per als xiquets que serà com un mostrari de les escoles esportives que també donem a terme des de l'Ajuntament en col·laboració amb els centres educatius i els clubs esportius del municipi. Durant tot l'any pues, farem també un mostrari d'activitats per a tots els xiquets, des de primer de primària fins a quart de l'ESO, que vulguin arrimar-se, de tal forma que pues, mentre el pare puga fer la eixida o la mare la classe de pilates o de zumba, pues, els xiquets puguen estar donant les classes d'esports o de jocs esportius també en el mateix recinte. No? Evidentment, totes les classes van dur-se a terme per professionals titulats que majoritàriament s'aportaran els clubs que hem nomenat antes o els gimnasos que també col·laboren amb nosaltres o el personal que el Servei d'Esports també té a la seva disposició durant l'any per a dur les classes. L'any passat, concretament, vam tindre un total de 103 voluntaris, tots evidentment titulats, dels quals pues, 69 van ser aportats per als clubs esportius, que és un nombre molt, molt important i una vegada més volem agrair-vos-ho. 21 professionals van ser aportats per al Servei d'Esports i 13 van ser voluntaris d'aquests gimnasos que comentàvem antes i també de, volem dir-ho, de Creu Roja, que els donarem un espai este diumenge perquè és una entitat, és una ONG que forma part del Pla Pati i estaran nosaltres aquest dia fent activitats més lúdiques, més recreatives per a aquests menors de 6 anys que comentàvem abans que nosaltres us oferim les activitats esportives, però bueno, si hi ha algun germanet o alguna germaneta per baix d'aquests 6 anys tindran una activitat també en col·laboració en Creu Roja en aquest espai esportiu del diumenge en la piscina coberta municipal. I per la meva part res més, si hi ha alguna pregunta més concreta, pues, les podem aclarir. Jo solament destacar esta setmana, esta tercera setmana d'esport, com ha dit José, són
37 activitats que impliquen pues, més de 2.200 places gratuïtes que se faran durant aquesta setmana per a que la gent de Borriana o bé disfrute o vulgui conèixer els esports que se poden fer durant tot l'any dins d'este Pla Pati a través dels centres educatius i els clubs que participen en ell o bé en les activitats que se fan a la piscina. I sí que m'agradaria, ja referint als pares dels xiquets, que seria molt important que acudiren a aquesta xerrada que havia dit José del dissabte a la zona del pavelló de la Bosca sobre el Pla Pati de l'esport que els teus fills es mereixen, perquè és important que coneguin la importància que té que els seus fills, sobretot els de menor edat, de 5 a 10 anys, que sàpiguen la importància que té que tinguin fet multisport, que coneguin tots els esports, que no solament se dediquen o se destinen a fer solament un esport, sinó que és molt important que quan diguem el xiquet està creixent és moment per a que descobrisca diguem totes les seues la seva, tots els seus els esports que poden practicar. En això anem a treballar també per a que pues, la part base de tots els clubs participin en això i això és un poc l'objectiu, per això seria molt interessant i per això me referisc als pares i mares principalment de que acudisquen a aquesta xerrada perquè serà molt interessant perquè la gent conega pues, l'objectiu que n'hi ha des de l'Ajuntament. ¿Vale?